I pelailles, com va l'assumpte? Xica, mira, s'ha girat la frescoreta, el fred de veritat, el fred de l'hivern s'ha girat, Hòstia puta, jo crec que en esta habitació fa més fred que en els collons de Pingu, vos ho dic de veritat, Però bé, anem a deixar-nos de qüestions meteorològiques i anem en el vídeo d'avui, que té molt bona pinta, sí senyor. Avui tornem en una secció que vos va encantar fa uns mesos i és nada más i nada menos que les entrevistes del Renao. I és que fa uns dies vaig anar a València a preguntar-li a la gent de la Capi pues preguntes random que se m'ocorrien i bé, més o menys, este ha sigut el resultat. Per cert, abans de posar el vídeo, si voleu que vaig a algun poble en especial o que faça una pregunta d'especial interès del poble, deixeu-me-la així baix en els comentaris, no així, i el Renao de bona voluntat farà els vostres desitjos realitat. Com Doraemon, quasi. Però bé, em calla ja, disfruteu del vídeo i pegueu-li un licasso si vos agrada, no? Pegueu-li un licasso que si no us ho dic, mira que vos costa de marcar, Vos costa de marcar, cabrons, és que sou lo que no n'hi ha. Res més pelailles, gaudiu del vídeo i fins la setmana que ve. Jo em quedé així dormint un poquet, fins la setmana que ve, ¿vale? Pelailles, com va l'assumpte? Avui estem en la Capi i mos han vestit de gala i tot, conforme toca, no? No per anar a ninguna festa ni res, sinó per preguntar a la gent de la Capi el que opina sobre, no sé, propòsits d'any nou o el que se vos ocorrisca, perquè no n'hi ha guió. Allà que anem allà. Ale. ¿O van a Valencia? Sí, hombre. Un poquet. Ei! Parleu valencià? No. No? Ya no. Ah, pues entonces mal. ¿El qué? Propòsits d'any nou. ¿Eso qué es? De quin poble sou? Utiel. Poble, sí, Del vi. Del vi? Aneu bufades ara, Que sí, vull bufar. De Paiporta. Jo de Teruel. Benvinguda a València City. A City en la basqueta. Bon dia. Bon dia. Que si aneu bufades ara. No te en castellano. O van a València? Sí, hombre. Això per què és? Per gastar l'aigua. Esteu quedant ensenyant la mar? Encara no? A la mar van els estrangers. Anglès? Poquito. My English... No. Do you speak English? No, inglés no. Espanyol. Español. Ah, bueno, que mos sobre l'aigua, no? Ara mos sobre i... Què opina vostè dels joves valencians? Ah, propòsits d'any nou. Val. Ahora Muy amables, simpáticos. están un poquet Que no estan. no, están pero no están pasotes. Què propòsits tenim de l'any nou? Eso es. Que tengamos molta salut i que nos apugen un poc la paga. Menjar i beure i que m'augmenten la pensió. No n'hi ha ni papitos. Ah, sacarme el eso. Que es Eso. en quart. En quart. El Ja estem ahí. curs. Ja estem ahí. Bueno, ¿qué opináis vosotros de...? Pero, ¿así no nos quedan que gastar agua o qué? Això no nos vale... ¿Qué? ¿Qué opinas de que se gaste tanta agua? Yo no lo malo, desde luego, porque yo sé. Poke pa burla, yo qué sé. Juan Antonio, el home Red Bull. Ton pare no té nas, ta mare xata i un germane que tinc una li falta. Sou de València? Esteu ahí riguent-se molt, esteu ahí, que esteu mirant com feia el tonto. Sí, un poc. ¿Y tú qué? ¿Estás todo el día cansado de cargar todo el día botellas de agua, no? ¿Qué opinas de que haya más agua aquí que en el río? Parece el símbolo de río Turia, ¿no? En el río Turia no hay tanta agua. Sí, pero aquí sale mucha agua. Sí, no sabemos de dónde sale. Recordaba, tío. ¿Qué crees que significa anar a fer la mà? ¿Anar a fer el qué? La mà. Però no li xiveu, que li puc quedar mal. A favor o en contra de si no haig de fallar? Bon profit a tots! Clar. Ramonet, si vas a l'hort, què me porta? ¿Figues o ambercocs? Yo no entiendo nada de valenciano. És la primera vegada que lo sentís. Hi ha una polèmica que no s'ha tocat, no s'ha tocat. Se tocaven altres coses, però la polèmica això no s'ha tocat. Hola! Hello, darkness, my old friend.
Propósitos de año nuevo. Yo aprender valenciano. De valenciano. Provar? Mira que som enamorados. Són bons, no? Estan fent la pilota ara. Y David es mi profesor de inglés. Es un buen profesor. Ahí, fent la pelota. Final round. Fight. Perdona. You lose. Ja té un nou, segur. Ah, sí, Seguro. qué bonito. ¿Me puedes decir algo en inglés? What is your name? Why are we still here? Just to suffer. ¿Y algún propósito ahí nou, així en plan super extravagant? Super extravagant. Fer deporte. Per deport? Adelgazar. Adelgazar. Me vendría bien a mí también. Sí. Un poco. Bueno. Ah, sí, coño. Sí, massa trist. Massa casalla. És que mos agrada massa la casalla. A més, la festa que estudia. La casalla la conocéis. ¿La casa? Casalla. Casalla, no sé, Casalla, ¿qué es? Es una casa donde hay muchos borrachos. Ah, no, yo no vi, Home, en Palometa està molt bona. ¿Palometa? Això no ho crec jo. Sí, està de categoria. Hòstia, m'entran moltes ganes de vomitar, tio. Estàs podrit, en serio, tio. ¿Qué opinas de Valencia? Bien. Muy bonita, a mí me gusta mucho. Bella Valencia. Valencia. ¿Valencia es bonita? Sí, es bonita. ¿Bonita? Sí, ¿Bonita? bonita. ¿Bonita? Paella, sangría. ¿Venís a Fallas? A mí me gusta mucho la fiesta de Falla, ¿no? Sí. En las Fallas hay mucha casalla, mucha casalla. Com estic jubilat ja, per la meva feina és jugador de bolsa. ¿Es fan de la botifarra o la llonganissa en el arroz caldos? La botifarra. ¿Jugador de bolsa? Sí. ¿De Mercadona? La del fem pa que sí, fem pa que allà. En valenciano es que no entiendo nada, Vale, pues moltes gràcies a tots. De res. En fi, fins així les entrevistes d'avui en la capital de València. Esperem que us hagi agradat molt el vídeo. Doneu-le like si voleu més entrevistes d'estes. I res, subscriu-se, totes aquestes merdes que ja se conegueu. I fins l'altra. Però bueno, no anem a enrotllar-nos. Ah, no vull dir això! En fi, fins així el vídeo d'avui. Esperem que us hagi agradat molt I acció. Dobbiamo assaggiare tutto. No entiendo nada. Y se me acaba de olvidar. Para eso estudiem. Joder, tío, ¿qué pasa? ¿Qué así?